Els joves representen el futur d'una societat i per això cal posar atenció en les seves necessitats i el seu desenvolupament. És per aquesta raó que el Servei de Joventut del Consell Comarcal vetlla per donar informació, assessorament i orientació als i les joves del Pla de l'Estany i organitza i col·labora en moltes activitats i iniciatives que es porten a terme arreu de la comarca. Perquè el lloc on visqui un jove no ha de condicionar l'accés a activitats, serveis i oportunitats. Els joves conformen un dels col·lectius prioritaris pel Consell Comarcal del Pla de l'Estany, perquè, d'una banda, apareixen molts reptes al seu davant que en podrien condicionar el present i el futur. De l'altra, perquè al cap i a la fi ells formaran la societat del futur. En aquesta línia, el Consell Comarcal disposa del Servei de Joventut, un equip de 5 professionals que treballen específicament per desenvolupar les polítiques de joventut en el conjunt de la comarca. Les polítiques són totes aquelles accions, projectes i informació, assessoraments que focalitzem per arribar a les persones joves bàsicament per 2 raons. Perquè es puguin desenvolupar a nivell personal el seu projecte de vida, doncs poder-los acompanyar, poder-los ajudar i també per acompanyar-los, ajudar-los a que puguin participar, ser partícips doncs, en el seu municipi o a la comarca. Quan parlem de jove, de persones joves, ens referim, tal com marca la normativa, de persones de 16 a 29 anys, tot i que per alguns temes més de prevenció doncs, treballem amb joves molt més d'edat més baixa, igual que en alguns altres àmbits, com pot ser el laboral, amb persones d'edat més elevada. Amb tot això, el que pretenem és treballar la globalitat de les persones, que aquí inclouen temes tan variats com pot ser l'educació, àmbits més com el treball, la salut, l'oci, i per tant realitzem tot tipus d'accions que vagin treballant aquests diferents àmbits. Tot i que l'objectiu principal és donar un suport directe a les persones joves, també treballen de forma coordinada amb els instituts de Banyoles, els ajuntaments, donant suport i promovent accions directes a cada municipi i amb les diferents entitats i associacions que treballen d'alguna o altra manera amb els i les joves. L'espai de referència dels i les joves a la comarca i també l'equipament on treballen els professionals del Servei de Joventut del Consell Comarcal del Pla de l'Estany és l'Oficina Jove del Pla de l'Estany, a l'edifici de Cal Drac de Banyoles. Es tracta d'un punt d'informació i assessorament, però també d'un espai on dirigir consultes, suggeriments o propostes. Doncs aquí poden trobar informació, els hi podem oferir un procés d'orientació, un assessorament, o fins i tot ajudar-los a fer determinats tràmits, d'acord? El que pretenem com a oficina jove és donar a les persones joves l'oportunitat de que es puguin desenvolupar, puguin venir no només a buscar aquesta informació concreta, a aquest procés d'orientació, a fer aquest tràmit, sinó que també puguin venir a exposar-nos les seves idees, les seves inquietuds, i d'aquesta manera nosaltres copsem, recollim el sentiment o el moviment que hi ha a les persones joves de la comarca, que al final és la informació que a nosaltres ens afavoreix per l'hora de desenvolupar accions, de poder generar informació, orientació, etc. Físicament estem ubicats al Parc Pompeu Fabra i Poch, que probablement per aquest nom ningú li sonarà, però sí que us sonarà segurament al camp de l'Atlètic, doncs estem justament al costat, i també us sonarà al Col·legi de la Vila, doncs també estem al costat. De fet, estem entre els dos llocs, d'acord? Però també ens podeu trobar en el món virtual, per dir-ho d'alguna manera. L'oficina està participada tant del Consell Comarcal com de l'Ajuntament de Banyoles i, de fet, hi treballen professionals de les dues institucions, el que facilita la suma d'esforços en molts dels projectes endegats.
Com dèiem, l'Oficina Jove del Pla de l'Estany ofereix diversos serveis, tots ells dirigits a poder atendre les persones joves en qualsevol àmbit. Entre tots els companys i les companyes intentem oferir tots els serveis que creiem que els joves puguin necessitar. Doncs, servei de mobilitat internacional, servei de, orientació educativa, i aquí inclou el tema de beques i ajudes, servei d'assessorament a entitats, servei de formació i ocupació, i també, llavors, servei de tràmits, podríem dir, que és, per exemple, si necessiten el certificat de delictes de naturalesa sexual, si necessiten tramitar una beca, si necessiten tramitar una preinscripció o qualsevol altre tràmit, que no són cap d'aquests que he esmentat, però que també els podem ajudar, o si nosaltres no podem, el que fem és derivar-los a altres serveis de la comarca o fins i tot de la província, si és que a la comarca no hi ha el servei concret, i fem un procés d'acompanyament i posem en relació la persona jove amb el servei que nosaltres no disposem directament, però nosaltres fem l'enllaç i fem el seguiment del procés. De fet, d'entre els processos d'acompanyament que s'ofereixen a l'Oficina Jove del Pla de l'Estany, podem destacar l'orientació i l'assessorament. L'orientació seria un primer procés general, però ja començant a especificar i determinar coses, en el qual una persona jove ve, ara poso un exemple, per exemple, un procés d'orientació educativa. O sigui, ve una persona jove que ha d'acabar l'ESO o està fent un batxillerat o un cicle i pel que sigui, en el cas de l'ESO no sap cap on enfocar-se o en el cas del cicle o batxillerat no li acaba d'agradar, no era el que es pensava, no sap què fer i tal i qual. Llavors, què fem? Ve la persona jove, ens exposa la seva problemàtica, la seva inquietud, i comencem un petit procés en el qual intentem esbrinar realment què és el que busca el jove, perquè moltes vegades no saben què busquen, això ens ha passat a tots, amb 14, 15, 16 anys no saps ben bé què busques, però sempre els diem que de vegades el més important és saber què no vols. Llavors, fem aquest procés parlant amb ells, normalment amb una sessió, si cal se'n fa una altra, es parla, s'esbrina què realment necessita i a partir d'aquí, amb les seves necessitats específiques, les seves circumstàncies, se li comença a mostrar tot el ventall de possibilitats d'aquell àmbit que pot escollir. L'assessorament, en aquest cas, seria encara una cosa més específica, sinó de totes aquestes possibilitats que se'ls ha donat, se centra en una i ja es fa més profunditat en aquella opció. En qualsevol dels dos casos, cap dels professionals que estem aquí decidim res. Evidentment no és el nostre paper. El nostre paper no és decidir què ha de fer el jove. No, el nostre paper és acompanyar-lo, donar-li totes les opcions que té, intentar fer-li veure aquella que es pot adequar més a les seves necessitats, a les seves circumstàncies, i a partir d'aquí que ell pugui prendre la decisió de manera informada, de manera reflexiva i sabent els beneficis i les dificultats que es pot trobar prenent aquella decisió. Més enllà de l'atenció personalitzada, l'edifici de Cal Drac disposa de diverses sales i espais que s'utilitzen per oferir activitats o atenció específica als i les joves, però també es poden sol·licitar com a aules d'estudi per fer treballs en grup o com a lloc de reunió per a entitats. L'edifici de Cal Drac està dividit en dues plantes. A la primera planta, a peu pla, tenim la sala del punt d'informació juvenil, que de fet és on ara mateix estem gravant, que aquesta sala és on estic ubicat jo, que soc l'informador juvenil, i aquí faig la primera atenció. I també s'utilitza una mica com a sala d'espera en moments de feina puntual, com pugui ser aquest mes de maig, que hi ha beques, hi ha les beques d'estudis, les beques de lleure per tothom, les preinscripcions, perquè no s'acumuli la gent a fora, pot venir aquí. Llavors, just al davant d'aquesta sala tenim dues sales més, una és el despatx tècnic, on hi ha els companys i les companyes, és la zona de treball, i tenim una petita sala, que és la sala de reunions,
que durant els matins s'utilitza com a aula d'un curs d'un institut de la comarca i a les tardes sí que queda lliure i s'utilitza tant si hi ha algun altre servei, algun altre professional de la comarca, jo què sé, de serveis socials o d'algun altre tipus que necessita reunir-se amb algun jove, doncs pot utilitzar aquesta sala i quan està lliure, doncs els joves també poden utilitzar-la per venir a estudiar. És una sala petitona, per tant la capacitat estem parlant de 5-6 persones. Llavors, a la planta baixa tenim dues sales més. Tenim la sala 1, que durant els matins també s'utilitza per fer un curs d'un institut de la comarca, però la sala gran sobretot s'utilitza per reunions o per alguna vegada algun grup de joves que sigui nombrós, que vulgui estudiar, i també és una sala que està habilitada per passar presentacions, fins i tot té equip de so per si alguna vegada algun grup escolar o d'esplai que utilitza la sala regularment a la tarda pot fer un visionat de pel·lícula, etc. Llavors tenim una altra sala més petitona que també es pot deixar per estudiar, també en determinades condicions, perquè també s'utilitza els matins per fer-hi classe, que aquesta sala sí que és la que més normalment cedim per fer grups de joves, perquè estudiïn, perquè puguin fer la seva activitat i es pugui desenvolupar actes d'entitats, constituïdes. I llavors tenim 3 despatxos de treball intern, però 2 d'ells s'utilitzen també per fer trobades, per fer assessoraments. Per exemple, la companya que és la tècnica d'ocupació juvenil utilitza aquest despatx un cop o 2 a la setmana, depèn de l'afluència de joves que tingui, per fer els seus assessoraments, perquè és un espai més íntim, més recollit i que et permet més el tu a tu. Una de les figures clau per al desenvolupament de les polítiques de joventut al llarg del territori és la del tècnic o tècnica de joventut. Actualment, aquests professionals realitzen actuacions a 8 municipis de la comarca, dinamitzant els grups de joves, organitzant activitats als pobles i treballant de manera molt coordinada amb les regidories de joventut de cada consistori. Actualment hi ha 2 persones tècniques de joventut que el que fan estan contractades a jornada completa, però dediquen unes hores a cada municipi de la comarca que volen rebre aquest suport tècnic. Al Pla de l'Estany hi ha municipis que tenen pocs habitants, són petits i, per tant, tenen recursos limitats, tant econòmics com de personal. I és aquí com des del Consell Comarcal oferim aquest servei perquè així puguin tenir aquest accés, aquest treball i puguin desenvolupar les polítiques de joventut. No és una cosa exclusiva del Pla de l'Estany, sinó ja estem parlant que fa entre 15 i 20 anys que la Generalitat de Catalunya el que va fer va ser potenciar aquesta figura per poder arribar a tot el territori de Catalunya. I bàsicament perquè no hi hagués també diferència entre joves que viuen al món rural i joves que viuen més en una ciutat. Per tant, com diguem nosaltres, no hi hagi diferències joves de primera i joves de segona, sinó que tots puguin tenir les mateixes possibilitats o, si més no, que s'assemblin molt. Aquests professionals treballen amb estratègies personalitzades a cada municipi, dissenyant plans locals conjuntament amb cada consistori i també a través de l'escolta activa dels i les joves. Nosaltres fem trobades, fem taules participatives, a través d'aquestes taules participatives surten diferents activitats i llavors una mica de la recull que fem d'aquestes activitats intentem que hi hagi aquesta cohesió de grup, que vagi agafant aquesta cohesió de grup que els portarà al cap d'uns anys haver creat un grup molt solvent que puguin funcionar sols. I Fontcoberta és un clar exemple. Fontcoberta fa uns 8 anys enrere vàrem agafar una colla de joves, els quals un cop al mes quedàvem a l'Espai Jove de Fontcoberta, que està dins el pavelló, i el que fèiem eren activitats de tot tipus. El que ells ens demanaven, gincames pel poble, també ens demanaven temes de teatre, perquè clar, tots els joves són diferents. Al final ells demanen una mica l'interès propi, i això és molt important, no fer el que l'Ajuntament vol, sinó primer de tot haver fet aquesta taula participativa perquè aquests joves se sentin l'activitat seva.
L'exemple de Fontcoberta és extrapolable a altres municipis de la comarca que tenen un tècnic compartit, on es treballa de manera directa amb entitats, associacions i grups de joves per acompanyar-los en les seves propostes, procurant que aprenguin a ser actius i responsables en tot allò que organitzen i promovent una continuïtat generacional. Que al cap d'uns anys, com que tu els has ensenyat a participar, que siguin actius dins aquella activitat, perquè nosaltres no els hi posem tot a l'abast, nosaltres fem que aquests joves treballin perquè aquesta activitat es porti a terme. Doncs ells al treballar conceptualment entre ells, doncs ja agafen aquestes dinàmiques i a mesura que es van fent grans, doncs tenen ganes d'anar més. Llavors és quan aquí amb l'Ajuntament parlem i quan se'ls hi desperta aquest instint de voler muntar coses per ells, ja sigui concerts, ja sigui casals d'estiu, etc., doncs aquí és una mica quan es veu que hem fet la feina ben feta. Aquest acompanyament no s'acaba, sinó que es va adaptant segons les necessitats de cada grup, que sempre pot comptar amb el suport del seu tècnic compartit de referència i, per extensió, de l'Ajuntament pertinent i del Consell Comarcal del Pla de l'Estany. Amb el WhatsApp el que fem és arribar molt ràpid a les demandes que tenen els joves, perquè els joves sí que és veritat que és una demanda, ha d'haver-hi una resposta automàtica. I llavors nosaltres això crec que hem assolit arribar-hi, no? I ens tenen molt com a referents, llavors qualsevol dubte ens ho pregunten. A més que tota la informació que ens arriba a nosaltres a l'oficina jove, què fem? Nosaltres els hi traspassem amb ells, no? Ja sigui d'habitatge, ja sigui de treball, ja sigui del curs de premonitors, tota informació que pot ser de l'interès d'aquests joves, a la que ens arriba a l'oficina jove, a mi ja m'ho passa en Josep Lluís, el meu company de feina, i jo automàticament els hi passo tot el grup de WhatsApp. I vull dir que és un circuit com molt ràpid que ens funciona molt i molt bé. A banda de promoure de manera directa activitats i accions de participació i dinamització dels i les joves, el Servei de Joventut també desenvolupa altres actuacions fora de l'àmbit de l'oficina jove, trepitjant el territori i els espais on són els joves. Per exemple, realitzen algunes xerrades a centres educatius per informar sobre serveis, ajudes o opcions formatives i laborals, adaptant en cada cas el contingut a l'edat i a l'interès del grup. Tant jo, com a informador juvenil, com d'altres companys i companyes, oferim als centres educatius de la comarca i altres ens de la comarca que no siguin centres educatius però que ho vulguin, xerrades informatives. Per exemple, jo la que faig és la de la presentació de l'oficina. Llavors hi ha la companya d'aquí l'oficina jove, que porta tot el tema de mobilitat internacional i també beques i ajudes, doncs té les xerrades que va a l'institut, quan és època de beques, doncs els explica quines beques poden demanar, com ho poden fer, els explica també el tema de mobilitat internacional, per què poden anar a l'estranger, la companya que porta tot el servei de formació ocupacional, que és la tècnica d'ocupació juvenil, doncs també va als instituts, va a fer xerrades, des de com fer el currículum a xerrades sobre les formacions no reglades que trobarien, de l'àmbit laboral, etc. Això serien els serveis que oferim i dins d'aquests serveis hi ha determinades accions. També es porten a terme tasques d'assessorament i supervisió menys visibles per garantir que l'oferta d'activitats que ofereixen a la comarca, tant entitats com empreses, es fa seguint totes les normatives i protocols establerts. Aquí diferenciaríem dos grans àmbits. Un és les instal·lacions juvenils, que ens referim a albergs de joventut, cases de colònies, campaments juvenils. És a dir, aquí al Pla de l'Estany actualment hi ha 15 instal·lacions juvenils, les quals des del Consell Comarcal, concretament des de l'àrea de joventut amb el suport de l'àrea de serveis tècnics, el que fem és autoritzem aquestes cases, en fem el seguiment de que compleixin la normativa en tots els sentits, a nivell de seguretat, comprovem que tot estigui amb totes les revisions que toquen, que compleixin amb tota la normativa. I és una de les tasques que també portem des d'aquí. I és important perquè venen de tot Catalunya, venen molts grups d'infants i joves a utilitzar aquests equipaments, igual que joves d'aquí també els utilitzen per quan fan algun tipus d'activitat, com són colònies, com fan campaments, i aquí és on també és l'altra branca, l'altra acció que també fem des d'aquí a l'àrea de joventut,
que és assessorar a tots aquells grups d'aquelles entitats o empreses, fins i tot, que organitzen activitats de lleure amb menors d'edat, com poden ser unes colònies, uns campaments, una ruta. Doncs el que fem és els assessorem perquè sàpiguen quina és la normativa i també ens anem in situ en algunes d'aquestes activitats per comprovar que realment s'està complint la normativa. I en cas que no, doncs mirem com es pot fer perquè s'acabi complint i bàsicament per garantir la seguretat de totes aquestes activitats i també la qualitat educativa i pedagògica d'aquestes. I encara hi ha una altra línia de treball en què s'ofereix el suport en activitats que impulsa el Consell Comarcal del Pla de l'Estany o l'Ajuntament de Banyoles. Estem parlant dels cursos de monitor i premonitor de lleure, que tenen gran acceptació perquè ofereixen oportunitats de feina de temporada als i les joves. En el cas de la formació per a premonitors, es planteja en forma de convivència de 3 dies en una casa de colònies, l'ambient ideal on oferir recursos per treballar amb els infants en activitats de lleure. Si fan una ruta mai a la seva vida amb infants, doncs què han de portar, com s'han de comportar en segons quines situacions, també fem resolució de conflictes i els ensenyem alguna tècnica per resoldre conflictes entre diferents persones, com programar una activitat, com dur-la a terme. També els fem dinàmiques perquè és una manera de que es coneguin, fem una mica de vetllada perquè trenquin el gel, es coneguin entre ells, tot i que molts ja es coneixen de fora, però perquè es sentin còmodes i es comenci a crear un grup. Un cop completat aquest curs i després de fer unes hores de pràctiques, s'obté el títol de premonitor o premonitora, que acredita haver rebut aquesta formació especialitzada. Amb aquest títol poder accedir a segons quins casals, a segons quines entitats i poder demanar feina, ja que tenen un títol que certifica que han fet unes hores, que s'han començat a formar en el món del lleure i això els permet començar a entrar en aquest món dels casals, dels esplais, de les colònies, etc. Les persones majors d'edat poden accedir al curs de monitor, que també es convoca periòdicament i que és la continuació natural d'aquest, amb una formació més llarga i completa. Una de les iniciatives més arrelades i amb més trajectòria a la comarca és la del Busnit. La idea va aparèixer el 2005 en un grup de participació de joves que van exposar la necessitat de disposar d'un transport nocturn que els permetés desplaçar-se a festes majors i concerts de manera segura, còmoda i pràctica. L'any següent, el 2006, el servei es va començar a oferir i, de fet, s'ha estat oferint ininterrompudament des de llavors. Al llarg de tots aquests anys hi ha hagut un canvi important que inicialment s'oferien serveis que era per anar cap a esdeveniments, concerts fora la comarca i alguns a dintre, però ara ja actualment el 100% són aquí dins la comarca, perquè el que es prioritza és que assisteixin els joves dins els actes que organitzen. Molts d'ells està organitzat per als propis joves i, per tant, què millor que l'àrea de joventut pugui contribuir a que hi vagin. I aquest és un projecte que es pot oferir gràcies al treball conjunt que hi ha entre tots els ajuntaments, totes les àrees de joventut dels ajuntaments de la comarca i el Consell Comarcal, que entre tots s'organitza, s'escullen quines són, tenint en compte les necessitats dels municipis, que al final són les dels propis joves que organitzen aquests esdeveniments. També en tots aquests serveis, dins l'autobús, hi va un professional de l'àrea de joventut per garantir que tot funciona correctament i també és una part que valorem molt perquè és on tenim contacte i d'una forma molt distesa amb els joves i és on també aprofitem per parlar, per veure quines necessitats tenen, igual que fem en els municipis. Però és un altre àmbit on ens va molt bé i també rebem un feedback que és que estan molt agraïts d'aquest servei. Per tal de facilitar l'accés als usuaris, el Busnit fa un recorregut que passa pels diferents pobles, amb diferents horaris de sortida i tornada segons cada activitat i amb aturada aprofitant les parades d'autobús. Aquest 2023 està previst que s'ofereixi el servei de Busnit en 8 esdeveniments de la comarca del Pla de l'Estany.
També des del Servei de Joventut del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, cada any es desenvolupa alguna acció que vincula joves i cultura a través d'unes subvencions que fa possible la Diputació de Girona. En les darreres edicions s'han portat a terme propostes que han tingut molt bona acollida i a les que s'ha treballat des d'una visió comarcal, com és el cas del projecte La Pintada o el Play Estany. La Pintada, en el qual es demanava a joves dels diferents municipis què consideraven ells que era representatiu del seu municipi. Això es va fer, aquest treball es va fer juntament amb els talleristes, perquè no només se'ls demanava a nivell de simbologia, diguem, sinó que també a nivell cromàtic els artistes els van demanar quins colors creieu que representen el municipi. A partir d'aquesta informació, juntament amb l'opinió que es va recollir dels responsables dels ajuntaments de l'àrea en concret, perquè evidentment s'havia de demanar permisos i se'ls havia de demanar l'opinió, es va fer un esbós de cadascun dels murals que es pintaria a cadascun dels municipis. Un cop es va tenir el definitiu, els joves van, sota la supervisió, evidentment, dels talleristes, van pintar el mural en el seu municipi. Això que podria semblar que el municipi de Camós té el seu mural, el municipi de Banyoles té el seu, que el tenim aquí a l'oficina jove, Palol, etc., que podria quedar una mica desvirtuat com a comarca, perquè són 11 murals diferents. Però què es va fer per donar-li aquest sentit? Doncs es van fer dues coses. Primer, si tu agafes tots els murals, tenen una continuïtat no només a nivell de perfil de dibuix, sinó a nivell cromàtic. I a més, que això ja va ser una iniciativa que no estava contemplada inicialment en el projecte, a través de fotografies de bona qualitat, es van fotografiar totes les pintades, tots els murals, i a través d'un codi QR, que es pot trobar avui dia a cada mural hi ha el seu codi QR, tu a través del teu mòbil entres en aquell codi QR i veus en primera instància el mural en el qual estàs en aquell moment, però a través d'un slide pots veure tota la continuïtat i veus tot el projecte. Per tant, veus tots els dibuixos que hi ha a tota la comarca. I això és el que li dona sentit de comarca en aquest projecte. El projecte Play Estany va consistir en una jornada en què hi van participar tots els centres educatius d'aquí a la comarca i en què l'alumnat havia de superar unes proves i contestar unes preguntes que el contingut estava relacionat amb informació dels 11 municipis de la comarca i era una forma de conèixer encara amb més profunditat els municipis i, per tant, la comarca. Aquest 2023, coincidint amb la recta final de curs, també s'està impulsant una nova iniciativa, Ressò, Patis Musicals Emergents, que té l'objectiu de posar en relació els joves i els grups de música de la comarca. Que el Ressò, en aquest cas, és un projecte en el qual acostem la música de grups o amateurs o semiprofessionals de joves de la comarca, el portem als instituts. És un projecte que s'inicia aquest mes de maig, es fa una sessió a cadascun dels instituts de la comarca i, a més, si amb això aconseguim que algun d'aquests joves se li obri el coquet i digui «Ostres, doncs mira, i amb els amics, i per què no muntem un grup?» Doncs, a partir de la interacció que tindran amb aquest grup el dia del concert, que no només serà un concert, sinó que hi haurà una mica de speech, doncs, a través de la seva interacció i que vinguin aquí a l'oficina jove, doncs, l'acompanyament que els hi puguem fer, doncs, podem ajudar-los a que el seu projecte, el seu interès es pugui desenvolupar de manera més o menys pautada i guiada. Nosaltres som Eric Rodríguez i venim a fer això, animar-vos a fer música i per això, a part de tocar una mica, que és com s'anima la gent a fer música, fent música i divertint a la gent, també us venim a explicar una mica com fer un grup i en què consisteix tenir un grup i quines implicacions té això per nosaltres. Sigui fer un grup o sigui el que sigui, doncs que cardem el que vulguem, no? Perquè sempre tothom ens diu que hem de fer les coses i també mola fer les que ens agradin, no? Llavors,
Jo vaig fer un grup, vosaltres fareu algunes altres coses, però penso que al final és l'important d'aquest projecte, no? Al llarg del programa hem repassat diverses actuacions que en conjunt tenen l'objectiu d'atendre les demandes dels i les joves, oferir-los recursos, orientació i assessorament i promoure la seva implicació en el territori. Seguir treballant en aquesta línia activa i participativa és un dels principals objectius del Servei de Joventut, però això sí, cal fer-ho des de l'escolta activa i amb la implicació dels i les joves del Pla de l'Estany. Ser més propers encara als joves per poder copsar totes aquestes necessitats i, des de l'administració, poder-hi donar una resposta adequada. I això només pensem que pot ser viable comptant amb la participació dels joves dins les polítiques i totes aquelles accions que estem fent. Perquè si els fem des dels professionals tots sols o amb la resta de professionals de la comarca, no serem capaços. Necessitem implicar-hi encara més a totes les persones joves, perquè així és la manera que ells siguin protagonistes de les respostes i de les solucions a tot el que vagi esdevenint. Recordar-los als joves que no tinguin cap mena de vergonya, no tinguin cap mena de por, que estem aquí per ajudar-los, per orientar-los, per acompanyar-los. És molt fàcil accedir als serveis de joventut, ja sigui de forma presencial a l'Oficina Jove Cal Drac o en els propis municipis mitjançant els tècnics i les tècniques compartides de joventut i també per la part més virtual pels diferents canals que ja hem mencionat. I en el proper programa us explicarem com funciona la logística del transport escolar i els menjadors de les escoles, dos serveis importantíssims per facilitar l'educació de petits i joves i apropar-los als centres educatius amb independència del municipi del Pla de l'Estany on resideixin.